Arriba després que la ministra d'Hisenda, Maria Jesús Montero, hagi anunciat que se suspenen les regles fiscals i també els objectius de dèficit de manera extraordinària per aquest any i també el vinent. Per tant, aquesta suspensió permetrà a les administracions gastar els seus romanents amb l'objectiu d'ajudar la ciutadania i no dificultar la recuperació econòmica. El que volem fer és valorar aquest anunci. Ho fem amb Lluís Soler, que és el president de l'Associació Catalana de Municipis i també alcalde de Deltebre. Senyor Soler, molt bon dia. Hola, bon dia. Els ajuntaments tindran aquest marge econòmic que demanaven per fer front a la pandèmia. La primera pregunta és com valoren aquest anunci de la ministra? Bueno, en tot cas, celebrem la rectificació del govern de l'Estat, no? Del Ministeri d'Hisenda, perquè el que semblava un impossible fa unes setmanes, amb aquell acord de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i el propi govern de l'Estat, al qual el municipalisme català, igual que la transversalitat del municipalisme de l'Estat espanyol, ens hi vam ficar en contra perquè no permetia la disposició dels romanents, dels estalvis dels ajuntaments, dels ens locals. Ara sembla que sí que pot ser. En aquell moment ens deien que no. Per tant, ara, més enllà d'aquest anunci del Ministeri, que, com dic, celebrem en qualitat de la seva rectificació, el que estem esperant és l'esborrany d'aquesta normativa que ha de sustentar aquesta notícia d'ahir i que, en qualsevol cas, pues, haurem d'analitzar bé si veritablement va amb la línia pues, que el municipalisme reclamàvem. És que, en principi, senyor Soler, parlen de gastar el que considerin necessari per poder ajudar la ciutadania i també les empreses, així de simple. Bueno, en tot cas, el que des del dia 11-12 de març, abans de la declaració de l'estat d'alarma, reclamem des del municipalisme català i que així li vam manifestar al president Torra en una reunió prèvia a la declaració de l'estat d'alarma per a que el govern de la Generalitat també intercedís amb el govern de l'Estat amb les reunions que anava fent de cara a lo que venia, no? Amb aquest decret d'estat d'alarma que semblava imminent, sempre hem anat dient el mateix, és a dir, és il·lògic que els ajuntaments, que els ens locals no puguin disposar dels seus estalvis, dels seus romanents, del seu superàvit, per a poder reactivar socioeconòmicament els seus pobles i ciutats. Això ho diem des del principi, és a dir, el dia 11 de març, o 12 de març, crec que va ser, que estàvem amb la prèvia de l'estat d'alarma, ja ho vam reclamar. I no teníem ni idea en aquell moment que l'estat d'alarma durés el que va durar ni que el post-estat d'alarma sigués tan traumàtic, no?, per a les hisendes locals, que al final l'han de fer d'escut de la ciutadania com va ser. Per tant, durant tot aquest procés, el municipalisme, des de la Societat Catalana de Municipis, però també des del municipalisme català amb la seva generalitat i transversalitat, el que hem reclamat és poder disposar dels romanents i també ser partícips de la reorganització o repriorització dels pressupostos de l'Estat i de la Generalitat, així com també de l'adopció dels fons europeus que poguessin vindre dels diferents programes de reconstrucció. La ministra Montero ha recordat, però, que els pròxims anys caldrà reduir el dèficit. I la pregunta és si amb la situació actual costa pensar també en el llarg plaç. Bueno, en tot cas, a les conjuntures econòmiques, els cicles econòmics i el context, no, social i en aquest moment també sanitari, el que fa és que moltes vegades l'anquilosament que representa una normativa amb la seva literalitat, no, aquesta llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera de l'any 2012, que semblava que era un impossible de modificar o de relaxar les regles fiscals i que avui, amb l'anunci d'ahir, de forma d'un canvi de 180 graus, veiem que sí que es pot relaxar, també ens han de fer adaptar als nous temps, no, al nou context. I, per tant, què vol dir? Pues, bueno, que en tot cas s'hauran de complir uns objectius de dèficit, però també és evident que fa uns mesos la Unió Europea va relaxar, no, va activar aquesta clàusula de salvaguarda que ens permetia als estats membres relaxar les regles fiscals de cara a la reactivació. En aquest cas, Espanya arriba tard des del municipalisme i ja fa setmanes i mesos, no, com dic, que reclamem aquestes mesures, unes mesures que dirigim al govern de l'Estat amb el tema de la normativa que afecta, però en altres casos també altres reclamacions que estem fent des del municipalisme. Una cosa que ens preocupa de lo d'ahir, de l'anunci d'ahir, més enllà del tema dels romanents, que volem veure la literalitat del redactat de la normativa, és el tema
del fons d'aportació de l'Estat als municipis, d'aquests 5.000 milions d'euros que no apareixen a la nota de premsa d'ahir i que esperem a veure com els volen materialitzar, perquè en tot cas el govern de l'Estat tenia, a banda dels diners que havia aportat a les comunitats autònomes, hi havia una part, aquests 5.000 milions d'euros, que anava als ens locals, així com també al voltant de 450 milions per al tema del fons de transport dels ens locals que estan patint els greuges del transport públic que assumeixen. Aquestes demandes que es feien també des del món local n'estarem pendents, però en tot cas li agraïm Lluís Soler, el president de l'ACM i també alcalde de Deltebre, que ens hagi atès. Moltes gràcies i bon dia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i seguim.